donem la benvinguda des de les preses a la Garrotxa. Aquesta és la imatge fantàstica que ofereix en aquest moment l'espai polivalent de les preses, on d'aquí a molt pocs minuts començarà l'espectacle central del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, l'Eix Dansa, o el Danses del Món. En aquesta nit hi veurem fins a 5 companyies. Què tal? Com estan? Són en punt les 10 de la nit, en directe per totes les televisions de la xarxa, també pel canal 156 de Movistar Plus. Els oferirem durant 2 hores un espectacle que és únic, on podrem veure una amalgama de colors, de varietat, de tradicions i de música que és espectacular. Abans de començar a veure quins són tots els grups que hi ha, perquè són 5 els grups convidats que representen a 5 nacionalitats diferents, tenim la primícia poder escoltar la Cobla Ciutat de Girona, que seran els primers d'actuar amb la Marboleny. Els hi han dit, escolteu, ens concentrem tots aquí un moment, són 11 músics, perquè ens interpretin alguna peça de 30 segons. I m'han dit que sí, no? Que sí, que farem alguna cosa? Doncs, escolteu, per començar a escalfar motors, així sona la Cobla Ciutat de Girona. Moltes gràcies, Cobla Ciutat de Girona, que d'aquí a res, a molt pocs minuts, els veurem actuar amb la Marboleny. Aquí estem al backstage, és un espai on no es veu que no sigui una altra manera que sigui a través de la televisió i on s'hi concentren els 5 grups que aniran actuant al llarg d'aquestes 2 hores. Mireu, aquí al costat tenim els companys de Mallorca, al fons els de Balcària, de Rússia, a l'altra banda la companyia mexicana, just aquí al costat la companyia de Guinea, Nissau, i aquí darrere meu la Marboleny amb la Cobla Ciutat de Girona. Mica en mica aniran sortint a l'escenari, són 2 hores d'espectacle, un espectacle únic, que també dona una volta molt important al municipi de les Preses. Penseu que hi ha 1.700 habitants i que durant aquests dies, durant tota aquesta setmana de l'Eix Dansa, aquí hi ha més de 10.000 persones. Això és molta gent. Vol dir una organització terrible, acurada, molt complexa per un festival que no és només el d'aquesta nit, sinó que també s'allarga al llarg de tota aquesta setmana amb moltes actuacions i amb molts tallers. Hi ha una persona que és el president de la Marboleny, que és en Jordi Foses, que és l'encarregat de que tot això funcioni. Jordi, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Bueno, això és la traca final gairebé d'un festival que ara dèiem que ja no és una cosa d'un ni de 2 dies, que va, que va. De molts dies, això, eh? Portem, de fet, estem ja les últimes 24 hores, no? Portem des del dilluns a les 9 del matí que vam obrir el campus, doncs amb 7 dies de dansa d'arrel, 24 hores al dia, pràcticament, no? Aquest any són 35 anys del festival, 40 de la Marboleny. Home, són dos números rodons, no? Correcte, i ho volem celebrar-ho. De fet, l'actuació d'aquesta nit començarà especial, no?, per Marboleny, i començarem fent una clocada d'ull a aquests 40 anys i jo crec que una de les peces més emblemàtiques, o quasi que et diria el ball no? més emblemàtic de les Preses i de Marboleny. Que ja podem dir que és el Ball de Cintes. El Ball de Cintes, correcte. Que l'hem vist molt cops, però avui hi haurà alguna cosa especial? Avui comença especial, ja ho veureu, comença especial, perquè vol fer aquesta clocada d'ull als 40 anys i també de traslladar-ho a l'escenari, no? L'espai habitual del Ball de Cintes és la plaça major de les Preses, però hem volgut, no et sabria dir si és la primera vegada, però potser és la primera vegada que el Ball de Cintes doncs, passa de la plaça major de les Preses a l'escenari de l'Eix Dansa, no? Però crec que aquestes dues celebracions que deia valia la pena de fer-ho així. Avui estava pensant de la importància d'aquest tipus de festivals de tradicions, de música, de cultures, en un moment on per motius molt diferents del que estem avui aquí, parlem d'aquesta multiculturalitat i de la importància de que s'uneixin moltes cultures, potser festivals com aquest encara tenen més sentit que mai? Correcte, i això va ser des de l'any 1, no? Des dels inicis, que aquesta aposta per apropar cultures, no? Per donar a conèixer tota la diversitat cultural, malauradament està més viu que mai, no? Haver-ho de fer i haver de treballar doncs, perquè puguem tenir avui cultures de tot el món aquí a les Preses, no? Ajudar a fer aquesta feina a molta gent jove que vegin doncs, que poden conviure tranquil·lament, és el que hem fet, no? Tota aquesta setmana i a través les danses doncs és l'excusa, no? per fer-ho. Quan el president de la Marboleny veu aquests 35 anys de festival,
i veu una imatge com la que ara podem tornar a veure, si la nostra realitzadora ens ho permet, de tot l'escenari, tota la platea, amb aquest esplendor, amb aquesta grada que encara li dona més dimensió tot plegat. Aquí veiem la imatge en directe amb tota plena de gom a gom, pràcticament en totes les localitats venudes. Quan el president veu això, ostres, un deu pensar quina contribució més bona que ha fet a la cultura popular i tradicional. I tant, no? Sents feliç, no? De poder fer tot, de que realment el treball arriba a bon port, no? El treball de tot un equip. Aquests dies estem explicant, no? Prop de 200 voluntaris, és molta gent jove que fa possible aquest festival, no? Que té dues cares, no? Diem nosaltres, aquesta cara cultural, d'aquest és en present indicatiu davant de dansa, no? Que reivindiquem la dansa d'arrel tradicional en present, però també aquesta altra cara, no? Aquesta cara social de 200 voluntaris, de gent jove, de que la cultura sigui una via d'accés a la sociabilització, no? 35 anys després, el festival es repensa, es continua repensant d'alguna manera? Contínuament. No? Jo crec que és una de les claus de l'èxit del Festival de les Preses, no? Va néixer aquell Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses als anys 80, passat en aquest és dansa, no? Que crec que aquesta paraula sintetitza molt bé el que és, no? I cada any experimentant, i aquest any més que mai, no? Hem obert aquest laboratori d'experimentació amb en Serge Alabert, i per tant amb voluntat, doncs, de continuar investigant, reflexionant i fent que la dansa d'arrel tradicional sigui aquest és en present indicatiu. Clar, perquè avui la gent sí que ho veu des de l'altra banda de l'escenari, però això no és el ser habitual de les danses. Les danses, si té una particularitat, és que en més d'una ocasió l'espectador participa. Totalment, balls, no? Amb aquest és, el que volem és que la dansa d'arrel tradicional es balli. D'aquí tota la formació, 140 hores de formació hi ha hagut durant tota la setmana, però a més moltes propostes participatives, no? En què el volem és que l'espectador s'aixequi de la cadira i balli. No és el que pretenem amb la dansa d'arrel tradicional, que la gent la balli, vaja. Jordi, et deixem que et preparis, perquè de seguida sortirà la Marmolenya amb la Cobla Ciutat de Girona, i això està a punt de començar. Enhorabona per aquests 35 anys de Les Dansa, pels 40 de Marmolenya i per molts més. I moltes gràcies a vosaltres pel suport, de veritat. I podeu comptar sempre. Moltes gràcies, president. Estem a punt de començar el festival. Jo ara estava escoltant per aquí aquest moviment que hi ha de colles. Acosteu-se. Irem a parlar amb el grup de mallorquins. Companys, del CUDI, a veritat? Del CUDI, exacte. Com et dius? Jordi. Jordi, sí. Jordi, avui heu sortit de les vostres terres, exacte, per venir a ballar jotes i boleros. Exactament. No? Explica'ns una mica què veurem a l'escenari. Veurem un conjunt de boleros i jotes i acabarem amb una bullanguera, que és una espècie de... té ritme de jota, ritme ternari, el que és una jota bastant llarga on els balladors es van robar la parella. Uh-huh. Explica'ns una mica la vestimenta que portes. La vestimenta va composta per calçons amb bufes, sí, tradicionals de Mallorca, una camisa blanca, el guardapit, la faixa, calces blanques o negres i sabata de cordó. Molt bé. I l'espectacle que veurem té molt moviment. El que sí que m'han dit és que té improvisació. Sí, generalment sempre... Això és curiós, perquè normalment aquestes coses solen anar... Hi ha peces muntades... però també és un ball matriarcal, sempre com sol com anar la dona, i el ballador ha de seguir tot quan faig ella. Uh-huh. I a damunt d'una sèrie de punts bàsics i això que estan arrelats i això, el ballador ha de seguir el que faig la dona. Molt bé, doncs moltes gràcies. Després parlarem amb vosaltres, perfecte, us veurem i us escoltarem. Molt bé. Enhorabona, gràcies per acompanyar-nos. Això és a punt de començar, eh? Em diuen que a l'espectacle ja li queden molt pocs minuts. Ara m'estava quedant amb un grup de persones que tenim just aquí al darrere, que ara estan asseguts, però són els voluntaris. Els voluntaris són un element imprescindible de la dansa, perquè fan una feina fantàstica d'acompanyament de tots els grups. Us sorprenem directament. Què tal, com estàs? Molt bé. Tu ets un dels voluntaris, sí, de la dansa. Sí. Explica'm quina és la teva funció. Jo sóc guia del grup de Guinea-Bissau i la nostra funció és acompanyar el grup tots els dies de tota la setmana en totes les activitats que han de fer. I com es porta això? Bé. Sí? Bé. Amb molt d'estrès. Diuen molt d'estrès per allà darrere. Per què? I molta dedicació. I sobretot en el grup de Guinea, que funciona en un sistema d'horaris diferent al nostre, per tractar amb aquesta gent has de posar-te en la seva dinàmica. Clar, perquè tenen costums diferents. Tenen costums diferents, ritmes de treball diferents. I clar, tu ets una mica el responsable de que vagin cap aquí i cap allà, no? Sí, i no és una cosa sí. de 24 hores, és tot una setmana, això, pràcticament. Totalment. 24 hores amb ells. Molt bé.
Gràcies, enhorabona a tots els voluntaris per la feina que feu aquests dies, que és encomiable. Gràcies. Gràcies. Ja ho veieu, l'eix dansa, allò que dèiem, no? D'un poble de 1.700 persones, al final aquí se'n mouen moltes i moltes més, més de 10.000, perquè aquí els veieu tots junts, però durant aquests 7 dies que dura el Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, estan repartits en diferents llocs del municipi. De fet, alguns viuen dintre de l'escola La Bòbila, on s'habiliten unes lliteres a dintre de les aules on habitualment es fan les classes durant el curs. O sigui, imagineu-vos el canvi que fa. Aquests dies ho heu pogut veure a través d'alguns informatius de la xarxa. Alguns altres també resideixen en cases particulars. És a dir, tot el poble s'involucra d'una manera directa perquè l'eix dansa funcioni. I el resultat final és el que hem anat pogut veure aquests dies i una mica el que tenim aquí al darrere amb tots els grups que van escalfant els motors. Aquesta és una imatge de relació entre cultures, entre diferents persones que tenen costums molt i molt diversos. Ara ens estaven explicant els voluntaris que s'han d'adaptar uns amb els altres amb uns costums que no tenen res a veure i que, per tant, al final la convivència és imprescindible. El festival està a punt de començar, portem una mica de retard, però en qüestió de minuts saltaran a l'escenari la Marboleny i la Cobla Ciutat de Girona per interpretar el Ball de Cintes. Per a aquelles persones que no l'hagin vist mai, han de saber que el Ball de Cintes és un ball que sí que reprodueix en altres llocs del país i que hi ha tota una sèrie de balladors que surten amb unes cintes que es van entortolligant entre unes i les altres. Aquest lligament de cintes es fa, però després també s'ha de desfer. Per tant, és com una relació molt espectacular la que veurem. Tenim més voluntaris que ens acompanyen per aquí. Va, voluntàries en aquest cas. Com et dius? Jo, Aina. Aina. I tu, Aina, què has fet aquests dies? Bueno, jo hi va arribar al grup de Mallorca i també com el meu company sóc encarregada de guiar-los a tot arreu. De Mallorca? De Mallorca, Alcúdia. Sí, aquesta vegada t'ha tocat poc temps amb ells, no? Perquè sí, van arribar i també fàcil perquè l'idioma, bueno, s'assembla al català. Clar. El que és mallorquí... Bueno, s'assembla, pràcticament és el mateix, pràcticament, no? Pràcticament, sí. Fan servir no sé què, però... El salat, no? El parlar salat. Sí, exacte. I un grup que ve de fora, quan va amb la guia, què els hi demana? Que els hi facis de guia turística? Tot, t'ho demanen tot. Tant lo bo com lo dolent t'ho demanen tot. T'ho demanen tot? Sí, ets com, jo ho defineixo com el pare i la mare, perquè clar, quan tenen un problema venen a tu, quan estan contents també venen a tu, per anar de festa venen a tu, molt tot. Bé. Voluntaris n'hi ha molts, sou molts de voluntaris, no? Moltíssims. Moltíssims. I no es veuen, vamos, la meitat. No es veuen la meitat, avui intentem que se'n vegin alguns més. A veure, vosaltres, sou guies de... Cabardino Balcària. De Balcària. Aquí l'idioma és més complicat, no? La teva companya ens deia que amb els mallorquins sí. Ho té fàcil, però amb tu més complicat, és més complicat, no? Com ha anat la relació amb ells? Molt bé, però perquè s'esforcen molt a intentar s'entendre amb nosaltres. Sí? Sí. I què has fet amb ells, per exemple? Aquest any el que m'ha tocat, a diferència dels altres anys, han fet moltes actuacions a fora. O sigui, a diferents ciutats, uh-huh. Bueno, a diferents pobles i així que hem anat visitant. I hem tingut un horari bastant apretat. Molt apretat vol dir d'activitats, de visites, de tallers... De tot. I és una mica complicat a vegades fer-ho seguir tot i que vagi tot correcte, però... Molt bé, una altra voluntària. Jo també sóc guia de Mallorca. De Mallorca, totes sí. Dues heu portat Mallorca. Sí. O sigui, heu tingut els mallorquins molt controlats entre totes dues. Sí. Quan fa que ets voluntària? Doncs... poder... 7 anys. 7 anys? 6. I amb aquests 7 anys? N'has viscut de tots colors? Ui, amb molts sí, grups? Sí. Sí. Vam començar quan érem més petites muntant lliteres a la Bòbila, el Verne Tallat abans, i ara quan som més grans, doncs guies i encarregades de fer altres coses amb més responsabilitats. Molt bé. Bé, ja teniu aquí l'exemple d'uns quants voluntaris i voluntàries que ara estan una mica més tranquils, però que porten moltes i moltes hores acompanyant els grups de música. Quan crec que és a punt de començar l'espectacle, ja es veuen alguns llums sobre l'escenari, ja s'ha fet fosc, per tant, tothom està atent, les centenars de persones que des de fa dies que han adquirit aquestes entrades, aquí podem veure com brilla aquest escenari, i és a punt de començar aquesta nit de danses del món. Això és l'Eix Dansa, un dels festivals més prestigiosos de música, de tradicions i de cultura. Comencem amb la Marboleny, acompanyats de la Cobla Ciutat de Girona. Ens ofereixen el Ball de Cintes. No us perdeu cap detall
perquè és un ball espectacular, molt nostre. Aquí a les Preses es viu amb una forta tradició. Gaudiu-lo. Thank you.
I amb aquest aplaudiment, tot el públic concentrat a la pista poliesportiva de les Preses acomiada la Margolenc, el grup per excel·lència del municipi de les Preses, que ha ballat aquesta primera intervenció acompanyats de la Cobla Ciutat de Girona amb el ball de cintes. La Margolenc, el cos de dansa de la Margolenc, que s'acomiada ja d'aquest espectacle perquè només faran un sol ball. És la primera intervenció d'aquesta nit per continuar ara a l'altra banda de l'oceà. Ens anirem fins a Mèxic per veure tota una amalgama de colors extraordinària. Però també el ball és molt extraordinari d'una formació que va crear en Sergio Paredes i ens acompanya avui aquesta nit. Maestro, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Cómo estamos? Bien, ¿y ustedes cómo están? ¿A punto? Sí, ya. Eso se lo pregunta a usted. Sí, a punto de... Ahí muy arreglado y vestido ya. Sí, ya a punto de... con esas ganas de estar ahí arriba del escenario y mostrar pues toda nuestra cultura, nuestra tradición que traemos desde México para aquí, para Cataluña. Ustedes, si no me equivoco, lo que pretenden es mostrar encima del escenario todas las etnias y culturas que hay en México, que son muchas, ¿no? Y esto concentradito en pocos minutos. Sí, sería muy complicado mostrar todo lo de nuestras etnias, pero hacemos la investigación de las danzas, vamos al campo y después, con la esencia de la danza, transmitimos con nuestras coreografías, que no son esquematizadas, con medio de unas técnicas, y las transportamos hacia el espectáculo. La coreografía y el vestuario, como vemos, son muy importantes en nuestro espectáculo. ¿Nos lo puedes contar? Claro, sí, la coreografía es muy importante porque le damos una vuelta a la tradición, a la esencia de la danza, con las coreografías que no son esquematizadas, son creativas, y le damos una vuelta para que el público disfrute de nuestro trabajo, de nuestro folclore. ¿Me puedes contar qué representa lo que llevas, aparte del estandarte? Bueno, el estandarte representa lo que es la finalización de la evangelización de los españoles hacia el pueblo mexicano, hacia el pueblo mexica, y lo que traigo ahorita es precisamente lo de danza azteca. Danza azteca, es el primer baile que vamos a ver. ¿Nos puedes contar? Sí, danza azteca, vamos a ver ahorita en el escenario, y bueno, es la representación de nuestros antepasados, precisamente como hacían el culto a los dioses, pedían por sus cosechas, pero principalmente, como era un pueblo guerrero, pedían por la victoria siempre en cada guerra que tenían. Ajá, cada guerra que tenían, y se ponían este vestuario. Pues todo lo tradicional, el estandarte, su escudo, la macana, como le llamaban. Ajá. Todo eso para prepararse para la guerra. ¿Cuántos bailarines vamos a ver en el escenario? Vamos a ver, y cómo se reparten y qué hace cada uno. Sí, vamos a ver unos 30 artistas en el escenario. 30 junto artistas. Con músicos, bailarines, las chicas también, las bailarinas, pero son 30 artistas los que vamos a ver arriba del escenario. Oye, Sergio, te dejamos ir al escenario porque estás a punto de empezar y sin ti no empiezan. Sí, no, claro que no. O sea que para allá, Sergio. Gracias, buenas noches y hasta luego. Aquí veiem en Sergio Paredes, que de fet va ser la persona que va crear aquest grup de ballarins de Mèxic. Veiem que se'n va corrents perquè estem just al backstage. L'escenari és a l'altra banda, aquest escenari enorme d'aquí a Dallas Dansa. I en Sergio sortirà amb l'estandard per marcar els passos d'aquest ball azteca, que és una de les cultures que trobem a Mèxic. Ens han dit que és un ball vibrant, amb molt de color i amb molt de moviment. Anem-ho a veure.
Doncs bé, aquest era el primer destí que tenien, era Mèxic, de la mà d'aquesta companyia creada per Sergio Paredes, que es diu México Vivo, i que ara veiem que estan entrant una altra vegada cap aquí al Centre Cultural de les Preses, aplaudits per tota la resta de colles, després d'aquesta gran actuació. Imagineu-vos, hem començat a Catalunya amb la Marboleny, ens hem anat a Mèxic, a l'altra banda de l'oceà, i ara ens anem cap a Àfrica per escoltar i per veure a Netos de Bandim. Ens acompanya un dels seus ballarins, Diofan Tosanka. Good evening, how are you? Fine, fine. Yes? Yeah. Ready? Yeah, very well. Yeah? Okay. What does Netos de Bandim mean? Netos de Bandim means Netos is a grandson. Grandson. And Bandim is a village. Yeah. Li hem preguntat què significa el nom de Netos de Bandim. Ens explica que Bandim és el net i que, per tant, Netos és el gran, el net, i Bandim és el nom de la vila, per tant, són els nets de Bandim. What we can see in the show? Què podem veure en el show? Many people in this salon gonna see a lot of things about the culture in Guinea-Bissau. We have the beautiful culture in Guinea-Bissau. We have a lot of culture in Guinea-Bissau. Yeah, many people here gonna see, gonna like this thing in Palc. Ens explica que podrem veure les diferents cultures que hi ha a Guinea-Bissau, uns balls molt bonics i molt rics perquè ens puguem fer una idea de tot el que hi ha en aquesta zona que és frontera amb el Senegal, Guinea i amb l'oceà Atlàntic. Thank you so much and go to the show. Thank okay? you. Thank you. Yeah. Good evening. Se'n va de seguida cap a l'escenari per actuar. Veurem aquesta formació que ens han garantit que el seu ball és una amalgama també de molt de moviment sobre l'escenari. De fet, Guinea-Bissau està envoltat, és un país molt petit on hi conviuen més d'una vintena d'ètnies on en aquest ball intenten explicar quin és un d'aquests grups ètnics, que és el Balanta. Veiem a Netos de Bandim. Thank you.
Ja heu vist que aquest és un espectacle únic amb molt de moviment sobre l'escenari, com es tenen acostumats els grups africans de Guinea-Bissau. Aquí veiem arribar un dels seus ballarins, que hem parlat abans amb ell. Imagineu-vos, ens hem anat a Mèxic, de Mèxic a Guinea-Bissau, i ens anem ara cap a la Federació Russa per conèixer una de les 7 repúbliques autònomes de la Federació, que és Balkària. La companyia porta aquest mateix nom i el seu director és Inef Mogonet. Inef, good evening. Okay, so normal. What kind of dance presents your company? Мы сегодня на этом прекрасном шоу представляем наши традиционные балкарские танцы. Это первый номер будет «Хардар», и второй номер мы закрываем наш фестиваль сегодня здесь «Лес просится» танцем «Абезех». Molt bé, li hem preguntat quines danses podrem veure en aquest espectacle i ens ha respost que el que faran és oferir-nos un gran ventall de balls d'aquesta zona de Balkària, que és, com deia, una de les 7 repúbliques autònomes de la Federació Rússia, que està situada en territori caucàsic. Inef, tell us about the folklore of Balkaria. Explica'ns el folklore de Balkaria. Ну, фольклор – это основа нашей жизни, быта, все, что есть в народе, это, естественно, через фольклор и искусство, основа искусства – это фольклор, поэтому вся наша одежда, что мы одеваем, что мы носим, что в танце, что в жизни – это наш фольклор, и поэтому мы… Наши старшие руководители Мутай Ульбашев и Мухтар Кудаев создали этот коллектив и как раз на больше фольклора, чтобы было, о народе все говорит, чтобы представить народ как фольклорный государственный ансамбль танца Балкария. Intentem explicar tot això que ens ha explicat ara l'INEF. Quan li hem preguntat per el que podríem veure sobre el folclore de Balkària, ens explica que sobretot hi ha una importància de les costums, unes costums que veiem traduïdes en els seus vestits, uns vestits que ara veureu que són allargats, amb unes sanefes precioses i que són molt identificatius d'aquestes zones. Crec que ja podem veure aquest espectacle de la companyia Balkària de la República de Karviná.
Doncs hem vist i escoltat a Valkària de la República de Kabardino, de les 7 repúbliques autònomes de la Federació Rússia, i des del capdamunt del planeta ens anem una altra vegada fins molt a prop, fins a Mallorca i fins a Alcúdia, per veure uns balls que són completament diferents del que estàvem veient en aquest moment. En parlem amb Antoni Bibiloni, que és el director de Sarau Alcudienc. Antoni, bona nit. Bona nit. Més descansat avui ja o no? Cansat, perquè es parla de la pedra tots que han fet hora i mig i no hem aturat. Molt bé, i aquí què veurem? Aquí veureu un encadenat de jotes i boleros, que durarà uns 12 minuts llargs, bastant trepidant, amb alguns petits talls, com es parla de Vall de Mosa, que és una peça que tothom demana, i és un lent emblemàtic. Em comenten que algun dels vostres balls tenen petits moments d'improvisació. Bueno, es ball a Mallorca, sempre es ball d'improvisació, és a dir, la dona fa les mudances, els moviments que vol i l'home la segueix. El que passa és que quan passa damunt un escenari no pots estar fent tot el temps això, perquè la gent s'avorriria. Aleshores tu, a partir de les mudances tradicionals, prepares un ball com a tu t'agraden, però sempre acabam fent el ball espontani, que la gent veurà i que li agradarà molt. Toni, la vostra companyia es va crear el 78, això vol dir que són 40 farem, anys. L'any que ve farem 40 anys. Déu-n'hi-do, eh? I sí, déu-n'hi-do de feina, sí. I no només feim allò que a Mallorca s'anomena ball de bo, ball tradicional, sinó que també tenim diables, però no diables de focs, diables tradicionals amb picarols, pells, són els diables mallorquins. També feim Estol del Rei en Jaume, que és un Toni, grup... Toni, t'haig d'interrompre, sí, perquè digues. Et criden a l'escenari. Op, això és important. I sense tu segur que no comencen. No. Bueno, i sense jo i sense altres. I sense altres. Gràcies, Toni. Moltíssimes gràcies. Molta sort. Vinga, a vosaltres. Fins molt aviat. Gent d'Alcúdia de Mallorca, una companyia creada el 78, el Sarau Alcudienc. Antoni, no he tingut temps d'explicar-nos-ho, però també val la pena fixar-nos en la vestimenta que ofereix aquest grup de Mallorca, perquè forma part també d'un aspecte essencial dels seus espectacles. Són peces reproduïdes que van des dels inicis del segle XVIII fins a les acaballes del segle XIX. En totes les seves actuacions hi trobem moments d'improvisació, com ara ens explicava, de ball lliure i espontani, que fan de les seves actuacions unes autèntiques festes. Aquí teniu Sarau Alcudienc. Yeah!
cireres, bona via, andà.
Doncs aquest és el Sarau Alcudienc des de Mallorca, quan ara veurem de seguida que ens entren aquí al Centre Cultural. Si el company, si l'Adrià ens el pots ensenyar, tots els ballarins de Mallorca, que ha acabat aquesta actuació llarga de 14 minuts, aquest encadenat de jotes i boleros extraordinari, molt de moviment sobre l'escenari, amb un grau d'improvisació, no sé si l'heu pogut captar, però com ens explicava en Toni, hi ha hagut un grau d'improvisació molt important en aquest encadenat de jotes i boleros, abraçades entre tots els membres del grup, després d'aquest esforç. I ara us vull presentar a l'Estel Carrillo. Estel, què tal? Bona nit. Bona nit. Com estem? Aquí amb tota l'eufòria, eh? Sí, sí. És membre de la comissió organitzadora de les danses 2017 i és una de les persones que ha seguit algun dels grups que avui participen en aquest Es Dansa, un dels quals és Netos de Bandim, que ara els tornem a veure, no? Sí. Què ens pots dir d'ell? Bueno, de Netos de Bandim, ara també estava parlant amb ells, hem vist la primera part i veurem també la segona part, que les seves danses, una de les característiques és la competició dels homes per aconseguir les noies verges del poble. Ens, com una batalla, no? Ens explica, com una guerra entre ells. Qui aconsegueix seduir més i aconseguir les noies verges. Llavors, això representen amb dues danses de dues ètnies diferents. De fet, ells tenen danses vives que les porten a ensenyar a la resta del món i la que veurem ara és d'una zona, una illa, que necessiten anar-hi amb barques i és una illa que hi ha moltes vaques i veureu que la indumentària es caracteritza per les banyes de les vaques i també el peix que van a pescar. Hem vist alguna cosa que els sortia de l'esquena, no? Molt punxeguda. Sí, és un, representa els peixos de la zona que van a pescar. I a la primera part hem vist una dansa on els homes i les dones es pinten ells allà per assemblar-se més als animals. Molt bé, ara la dansa que veurem es diu dansa campune i ens diuen que també és molt enèrgica i excepcional. Sí. Què et sembla? L'anem a veure? Doncs vinga, anem a veure la gent de Guinea, Bissau. Thank you.
Netos de Bandim, de Guinea-Bissau. Ja hem vist el primer espectacle, en aquest segon han fet el mateix moviment sobre l'escenari, Estel, espectacular, eh? Aquí els veiem ara baixar cap aquí al backstage, ja cansats, perquè després d'aquest segon ball l'esforç és molt important. Molta energia. Estel, veurem ara un contrast molt important dels tambors de l'Àfrica cap a les acordions i les veus femenines dolces, no? Sí, de Rússia. Sí, cap al grup Valkària, de Kabardino Valkària, i realment és que és un contrast brutal. Brutal, no? Perquè justament amb aquest segon ball que ballaran ara, les noies sembla que l'evitin. És un moviment preciós, una suavitat, que diries que porten rodes als peus. I els nois també, això sí que encara que hi hagi el contrast, també hi ha aquestes acrobàcies, aquests salts que tornen a demostrar una mica la rivalitat, el demostrar qui és més fort. Em comentaven abans, amb el ball que han fet abans, que era un ball de representar les collites, que els nois ballen de puntes però amb unes sabates normals, sense punta ni res especial. Que això, el noi amb molta força i molta... I ara m'ha semblat veure que els veurem també abrigats, eh? Sí, amb és un país que... gorros molt típics, sí, sí, no? De les federacions russes. Perdona, sí, que té molts contrastos, molt de fred a l'hivern, llavors aquestes vestuari típic d'un lloc amb molt de fred. I bueno, veurem aquest ball, jo crec que visualment és una meravella. Tu que els has conegut, Estel, aquests dies, els balls també els identifiquen amb el seu caràcter? Jo crec que això és una cosa que hem comentat molt al llarg de la setmana, com a cada país les danses tradicions realment hi ha molta informació del caràcter, de la manera de com són, no? Com de ser, es comporten. El veus amb el grup de Guinea, tot com amb aquesta fluïdesa a l'hora de... Porten foc a la sang, no? Quasi. El moviment, exacte. I els grups aquests russos amb aquesta posse i molt de... amb més silenci. Anem a veure Valkària, aquest segon ball de Valkària, que es diu Abzek. És un nom així difícil de pronunciar. Sí. Veiem-los. Thank you.
jo, sincerament, encara tinc pell de gallina, Josep, bona nit, de veure aquesta gent com balla, eh? Impressionant, impressionant. És impressionant, eh? O sigui, a més, abrigats, aquí ja fa calor, imagina't abrigats com suaven amb aquesta energia, amb aquesta competició entre ells, no? I una tècnica impressionant, brutal. Perquè és d'una gran virtuositat el que fan, sens dubte. Josep García és una persona molt coneguda a la comarca de la Garrotxa, perquè és un dels responsables del grup de recerca folclòrica de la comarca, a més de ser membre de l'Esbart Marbolent de les Preses, i hem volgut que ens acompanyés aquesta nit també per parlar d'un grup molt especial, que és el que veurem ara, que és México Vivo. El grup de Mèxic DF, México Vivo, que la primera part doncs, han fet una part doncs, més precolombina, més asteca, molt lligada a la mitologia i als seus déus i al culte a la natura, i ara la segona part doncs, no tindrà res a veure. És les danses d'influència europea del segle XVIII de l'estat de Nuevo León. De fet, es diu així. Nuevo León és el títol de la peça, i de fet crec que canten una cançó molt coneguda, que és el Cielito Lindo, m'han comentat per començar, i després hi ha una polca... Com l'has de cantar, tu? Malament, malament i més aquestes hores. Em sembla que m'ha comentat el Cielito Lindo i una polca, una redova i un xotis, doncs amb la formació poder més de mariachi, més típica i tòpica de Mèxic. Els grups de Mèxic tenen molta riquesa folklòrica i combinen molt sàviament les danses asteques precolombines amb les posteriors. És a dir, per tant, Josep, ara que estem a l'últim ball del festival d'aquesta nit, serà potser el més... Bé, és la festa final La festa final, de no? que tothom coneix també, no? que segurament farà que s'aixequi més d'un de la cadira. Exactament, sí, és l'espectacularitat final del festival. Al llarg de les danses han vingut molts grups de Mèxic i bé, coneixem bastant el folclore mexicà. Sí, sí. T'agrada sí, el folclore mexicà? Sí. A tot arreu. És molt ric, no, també? Sí, principalment la part, doncs, la part precolombina, la part més ancestral és fantàstica i a vegades és la menys coneguda, no? Uh-huh. Molt bé, sí, doncs sí. Anem a veure aquest Nuevo León de México Vivo, que ja els hem vist a la primera part de les danses del món, i ara el tornem a veure amb una vestimenta bastant diferent del que hem vist en el primer espectacle. Anem a veure México.
Això és México Vivo i era un espectacle, Josep, extraordinari. Tu deies que dels millors que has vist? Sí, bueno, els grups mexicans doncs, ens tenen molt ben acostumats i en aquest cas no ha estat una excepció. Sí, aquí ara els veurem arribar, ja molt cansats. Josep, t'agraïm moltíssim que ens hagis volgut acompanyar aquesta nit. Farem una cosa excepcional, que ja hem començat. Com que avui hem demostrat més que mai que Catalunya és un país de trobada i de moltes cultures, els hi hem proposat d'organitzar una macrofesta aquí improvisada, amb tambors i tots units, mexicans, africans... Et sembla bé? Ho veiem un moment? Som-hi, va! Veiem-ho! És una autèntica festa, ja ho veieu, hem unit a tots els grups que han participat aquesta nit en el Danses del Món, mallorquins per una banda, catalans, amb la gent de la Margolé, Guinea-Bissau, mexicans i russos, tots ballant a un sol ritme, perquè avui demostrem que Catalunya és un país d'acollida amb una capacitat d'entendre'ns totes les cultures espectaculars. Són 12:15 de la nit, gairebé al llarg de dues hores els hem estat oferint en directe per la xarxa de televisions locals, també a través del canal 159 de Movistar Plus. Aquest festival és Dansa de les Preses, que ha arribat a la 35a edició. Esperem que us hagi agradat, que hagi vist una gran varietat de balls. Nosaltres ens ho hem passat de conya, esperem que des de casa també, i ens integrem al grup, perquè aquí tothom al final hi acaba participant i acaba ballant. Gràcies a tots, bona nit i fins una altra. Adéu-siau!